Bé, avui el que he fet aquí al Port Olímpic, he muntat un entrenament on ha participat aquelles unitats que seran part del dispositiu que farem el proper mes d'agost amb motiu de la competició de la Copa Amèrica a Barcelona. Les unitats que avui han participat en aquest entrenament ha sigut el grup especial d'intervenció, ha sigut la brigada mòbil, ha sigut part dels mitjans aeris del cos, ha participat un helicòpter, una unitat de drons i, per últim, la policia marítima i la unitat subaquàtica del cos de Mossos d'Esquadra. Aquestes unitats, de manera habitual, fan diferents tipus de formacions i entrenaments, i el que he fet avui ha sigut traslladar aquest tipus d'entrenaments a un escenari real, amb un supòsit pràctic que ha passat aquí dintre del Port Olímpic, en el qual havien de fer front a una amenaça, que hi havia dos individus, simulaven dues persones dintre del públic amb armes de foc, per tant havien de detectar-les i s'havien de neutralitzar i controlar. La idea d'aquest entrenament és posar en valor les capacitats de cadascuna d'aquestes unitats, fer una coordinació entre totes aquelles unitats que participaran dintre del dispositiu i de cara a la situació real que tindrem al mes d'agost, doncs que siguin àgils i puguin donar resposta a qualsevol incident que pugui esdevenir-se durant el moment de la competició, on hi haurà una afluència de públic molt important.